Bon dia, sóc Magda Murillo, professora de dibuix a l'Institut Antoni de Martí Franquès de Tarragona, un dels centres que formen part dels centres pilot d'educació híbrida del Departament d'Ensenyament. I us vinc a presentar en aquest webinar els continguts del MOOC La tasca docent en l'educació híbrida. És un MOOC que està pensat perquè reflexionem i provem eines que ens haurien de que s'haurien d'integrar a la nostra motxilla diària com a docents en l'any en què estem. El que pretenc és fer una mica de reflexió sobre la tasca docent més enllà de la tecnologia, perquè ens preocupa moltíssim la tecnologia i les eines i conèixer tot i ser xarxes socials i utilitzar moltes coses i crec humilment que la nostra funció és donar humanitat a l'aula, tant si és presencial com si és telemàtica, que les fronteres s'haurien d'anar desdibuixant i que el que estic comentant no és res nou, perquè estem parlant d'eines que potser fa 20 anys que funcionen, com Moodle, que fa 20 anys que es va inventar. Per tant, el que intentarem és anar traient pors i anar traient pes als canvis de mitjans. I per això he fet una presentació que inclourà el factor humà i els meus errors, perquè és una presentació que aniré completant mentre estic explicant-vos això. Estic formada en disseny d'entorns multimèdia per la formació des de fa molts anys i tinc, per exemple, un canal de YouTube amb més de 120.000 visualitzacions, és que no ho sé, no em considero youtuber, però allí està. Però, volgudament, no és del que es tracta, de si he fet vídeos o no. Volgudament, us vull donar a entendre que no importa tant el mitjan com el missatge i la manera de comunicar-ho, i no ens ha de preocupar tant haver-ho de fer amb una pantalla, a través de l'ordinador, i que el nostre valor, i ho hem de tenir molt clar i ho hem de cuidar, el nostre valor és la qualitat humana, i aquesta la podem transmetre a l'aula i des de l'ordinador i en les tasques que fem. Ja fa molts anys que es parla de que no som només els que aboquem continguts, sinó que hem de permetre que els alumnes interactuïn, es reflexionin, es qüestionin. Per tant, el nostre potencial és aquest i no ens ha de fer por a la tecnologia. Dit això, començo la presentació. Per situar-nos una miqueta, aquí ve el meu factor humà, per situar-nos una miqueta, hem de reflexionar sobre què es feia amb l'ensenyament clàssic. L'ensenyament clàssic era presencial, síncron, telemàtic o asíncron. Són les quatre esferes del tipus d'ensenyament. L'ensenyament clàssic era presencial i síncron, per tant es movia aquí. Els alumnes i professors estaven en una aula simultàniament, tots alhora. Per tant, de les diferents opcions, ens movíem aquí dintre. I sovint el professor encarregava tasques als alumnes, els deures, i aquestes tasques es realitzaven a casa, per tant, asincronament, en un principi, i potser ja fa força temps, algunes són telemàtiques d'enviar no sé quin arxiu o fes no sé què al Drive, per tant, estem movent-nos aquí. Fixeu-vos que són zones sense contacte, són zones correctes de les diferents opcions, però són zones sense contacte entre elles. Després trobaríem el que seria l'ensenyament telemàtic. L'ensenyament telemàtic ja suposo que és indiscutible per tothom. Ja fa molts anys que ja tenim amics, tenim companys que van estudiar a distància quan s'havia d'anar a correus a buscar els apunts, i és una modalitat d'ensenyament que és necessària i és digna i ha de ser realitzada en qualitat. Gràcies a les eines telemàtiques, no direm noves tecnologies, si us plau, gràcies a les eines telemàtiques, aquest tipus d'ensenyament ja no consisteix en anar a correus a buscar els apunts, sinó consisteix en entrar en un entorn virtual d'aprenentatge i allí tenir els continguts de la matèria, la interacció amb el professor i fer el treball. I aquí entra un terme que és molt important, que és el de l'entorn virtual d'aprenentatge, després en parlarem. ¿Vale? Per tant, aquests entorns requereixen d'un punt de trobada, requereixen d'un vaig al centre, entro al model, obro el Classroom. No poden estar dispersos a l'espai, no podem tenir una matèria
per correu, una altra matèria al Facebook, una altra matèria, i estic d'acord amb totes les eines, eh? Però requereix d'un punt de trobada, d'un entorn virtual d'aprenentatge comú per a tots els alumnes, amb totes les eines, és l'equivalent a entro, vaig a l'institut, doncs entro al Moodle. I aquest entorn ha de ser de centre, ha de ser de centre. Per tant, l'ensenyament telemàtic existia quan era, ja fa molts anys ja, quan és a través d'unes eines telemàtiques. Aquest tipus d'ensenyament el trobaríem, per exemple, en el model de l'IOC, Institut Obert de Catalunya. Jo he estat docent en educació presencial, educació telemàtica, blended i en diferents nivells. Per això us puc explicar una miqueta el que n'entenc de tot allò. El model de l'IOC es basa en un ensenyament telemàtic asíncron, es basa en aquest, bàsicament, perquè la immensa majoria dels alumnes, que és per qui s'ha de pensar l'entorn, pels alumnes, seran persones que tindran dificultats per connectar-se sincrònicament en algun moment determinat. Per tant, no se'ls convoca una classe telemàtica, sinó que se'ls ofereix una sèrie de materials a través de l'entorn virtual d'aprenentatge i ells van consultant-los, fent activitats i interactuant amb el professor mitjançant les diferents eines que hi pugui haver. Les universitats que fan formació a distància, a més d'aquesta esfera, inclouen la formació síncrona, inclouen convocar els alumnes a classes per videoconferència. Generalment aquestes classes es graven, els alumnes poden interactuar pel xat i si algú no es pot connectar a aquella hora per motius professionals, familiars o qualsevol obligació que sigui, la classe queda gravada. No hi he anat, però me la miro després. Per tant, seria una mica en aquest sector. Vale? Eines telemàtiques, major part de la feina síncrona i part de la feina amb opció síncrona. Després trobarem el Blended. El Blended Learning o ensenyament Blended, trobareu articles que en parlen a partir del 2013. 2013. Han passat molts anys de que es va fer aquesta prova. Per tant, és un tipus de model d'ensenyament que s'està assentant. Han passat prou anys com per analitzar què ha passat, què es pot millorar, però què té de bo i què funciona. El Blended Learning és el que s'oferia als alumnes de centres presencials en ensenyament ordinari, que per la raó que sigui necessitaven cursar alguna matèria que el seu centre no podia oferir. I és un model que encara existeix ara, sobretot en el cas de batxillerat i en alguna matèria de l'ESO. En el cas de batxillerat, suposem que som un centre mitjà que no tenim un grup de grec i l'alumne ha de renunciar a cursar grec. Aquí dic grec com qualsevol altra matèria de modalitat, eh? I l'alumne hauria de renunciar a cursar aquella matèria, tot i que li pot interessar pel seu currículum, per la ponderació de l'ESPAU o per la raó que sigui. Doncs hi ha aquesta opció, ja suposo que tots la coneixeu, de que els alumnes en un centre ordinari fan tot el seu currículum possible, però si hi ha alguna matèria que no la poden fer, la fan a distància amb el lloc. Per tant, és l'alumne que està blended. És l'alumne que està en un centre ordinari fent ensenyament presencial i fa una matèria o dues en el model de distància. Per tant, aquest alumne havia fet aquest any, ha canviat tot, educació presencial, sincrònicament, perdó, per tant, estaria aquest, i a més amb el lloc experimentava aquest ensenyament telemàtic asíncron. Avantatges. Qualsevol centre pot oferir totes les matèries a l'alumnat. No té limitacions de nombre d'alumnes interessats en aquell grup o de disposar de professors. No té limitacions i pot oferir un currículum complet. Inconvenients, però també avantatges. En un ensenyament ordinari, reglat, estem parlant de formació reglada, En un ensenyament ordinari hi ha uns horaris, hi ha uns calendaris, hi ha unes dinàmiques que les tenim integrades que a vegades no coincideixen amb les telemàtiques. Potser no coincideixen les telemàtics en els dates d'exàmens, potser no coincideixen els tancaments de trimestres perquè estem coordinant dos centres, potser no coincideixen una sèrie de coses que els alumnes han d'anar entenent i s'hi han d'anar habituant. Dèiem inconvenients, però també dèiem avantatges. Un altre inconvenient. Els alumnes s'han de connectar a l'hora que tenen grec
o qualsevol matèria o cultura visual, o s'han de connectar. Per tant, s'han de comprometre amb el seu aprenentatge, han de ser més responsables. I això ho posaríem a la barrera d'avantatges i d'inconvenients i d'avantatges d'alhora, perquè no és una mala pràctica que tinguin l'experiència del treball més autònom amb alguna part del seu currículum. De fet, el que ells comenten és que això els obliga a implicar-se i els dona autonomia. I s'han d'aprendre a gestionar el temps. Han d'aprendre a valorar els volums de feina que tenen i organitzar-se, que és una de les coses que poden ser més enriquidores. Més enllà dels continguts de la matèria que estiguin cursant, pot ser interessant i enriquidor que hi hagi un aprenentatge en la gestió del temps i en el saber fer consultes a una persona que no l'he vist i he de saber dirigir-me correctament, i en el compromís perquè aquella matèria l'he de fer, és tan important com la que tinc. No em cal que una persona... No necessito un professor dient-me, escolta'm, m'hi he de posar jo, per simplificar. Seríem aquí, perdoneu. Molt bé. Vist l'ensenyament presencial ordinari, vist l'ensenyament telemàtic ordinari, vist l'ensenyament blended, arribaríem a l'educació híbrida. I aquí és on ja ens agafa tots. Comencem a hiperventilar. L'educació híbrida pretendria aprofitar tot el bagatge dels altres models educatius. Estem parlant del blended des del 2013, estem parlant de l'1x1 des del 2010 que vam fer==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 
És normal que d'entrada ens preocupi, perquè un dels problemes és estar a l'alçada i poder-ho fer bé i entendre molt bé quina és la nostra funció, perquè l'objectiu és que els alumnes tinguin una qualitat docent. Però dins de l'evolució no hauria de ser tan dramàtic. No, perdó, no hauria de ser dramàtic. Models d'ensenyament híbrida en tenim dos, bàsicament. I d'aquests dos se'n derivaran les parts que omplirem de l'esquema. Hi ha molts centres que s'organitzen amb presencialitat al 100% en dies alterns. O setmanes alternes, o franges de dies. És a dir, tots els alumnes de primer A van un dia, tots els alumnes de segon A van un altre dia. El dia que van a l'aula fan classe ordinària i el dia que són a casa se'ls envien tasques. Hi ha centres que combinen primers debat i segon debat, hi ha centres que fan dies alterns, hi ha diferents modalitats, però l'esquema mental és tots van en grup, el grup classe és tota l'aula o tota casa, el dia que és a l'aula serà el 50% de les jornades escolars, el 50% estarà a classe fent com sempre i el 50% de les hores estarà a casa fent activitats que requeriran més autonomia i que requereixen organització i que requereixen capacitat de previsió del temps que impliquen. I aquí és on cal filar prim per valorar si les tasques que s'estan encomanant als alumnes les poden fer autònomament, les han de fer autònomament, si tenen les eines per fer-les i si ocuparan l'hora, el temps que han d'ocupar, equivalent a la classe que tindrien quan són a casa. L'altre model, perdó, aquest té l'avantatge que té és que pel professorat potser és més còmode. Els tinc tots aquí o els tinc tots allà. Quan els tinc tots aquí, faig classe com sempre he fet. Quan els tinc tots allà, o em connecto per Meet i faig classe per videoconferència, o els envio tasques. Perdona, que no havia dit la videoconferència. L'altre model, altres centres estan fent un model de 50% de presencialitat per grup. És a dir, mig grup ve dilluns i l'altre mig és a casa. I canviarem el dimarts. El grup que estava a casa dimarts vindrà a l'institut i dilluns estarà a casa. Això passa per dies, inclús per franges horàries. De les 8 a l'hora del pati ve mig grup i l'altre està a casa connectat. I després del pati ve l'altre mig grup i l'altre és a casa connectat. Avantatges i inconvenients d'aquest sistema. Avantatges. Els alumnes vindran al 50% de les sessions presencials, de la mateixa manera que l'altre. Però quan venen grups reduïts. Per tant, els puc atendre millor. Inconvenients. Quan són a casa, he de pensar tasques proporcionals al temps, tasques que puguin fer autònomament, i sovint el que no pot ser és que
la meitat de dies de presencialitat siguin la meitat de temari. És una de les preocupacions que el sentim tots els passadissos, inici de curs. No pot ser, no pot ser, meitat de dies, meitat de temari. No, això no ha de ser així. Evidentment que no ha de ser així. Evidentment que no ha de ser així. De fet, s'ha de poder compensar. El fet de que estiguin poc menys dies a l'aula, però amb ràtios més baixes, permeten que els puguem atendre millor. Per tant, la cosa ha de quedar equilibrada. Què passarà amb el temari? El temari es pot impartir de la mateixa manera que s'està fent ara aquest vídeo. Pues es connecta al Meet i s'explica. Aleshores, en moltes situacions, en molts casos, haurem vist que quan hi havia mig grup a casa, mig grup a l'aula, es feia la classe a l'aula i s'estava retransmetent per Meet pels de casa. S'utilitzaven mòbils, ordinadors, cadascú buscant l'eina que ha trobat, I evidentment les eines han anat millorant-se, però des del principi tothom s'ha remengat, diguem-ne, per buscar la manera que els de casa poguessin fer el seguiment de la classe. Vale? Per tant, el que tinc és meitat de l'aula allà presencial, meitat de l'aula connectats des de casa mirant-me. O posant-los tasques. Inconvenients. Bueno, per l'alumnat pot ser millora d'atenció perquè els grups seran més reduïts. Pel professorat pot ser que acabem garxos, perquè ens hem d'habituar a atendre en els dos entorns, a atendre presencialment i telemàticament alhora. Per tant, afegeix una complicació. Però s'ha de valorar els beneficis pels alumnes o els beneficis globals. Per tant, aquí vindria, en qualsevol cas el que ens cal és un punt de trobada. En qualsevol cas, considero que el que ens cal és un punt de trobada i això seria el de l'entorn virtual d'aprenentatge. Que reprenc la idea d'abans. Què és un entorn virtual d'aprenentatge? És indiscutible que aprenem per molts mitjans i aprenem mirant tutorials a YouTube i aprenem seguint Instagrams comptes que ens interessen i aprenem per tot arreu. Però si som un centre educatiu, en tant que centre educatiu, necessitem un punt de trobada, necessitem un espai. Aquest espai és l'edifici físic i l'aula on anem. I aquest espai és l'entorn virtual d'aprenentatge que el centre utilitzarà. Després, aquest entorn podrà estar enriquit per 50.000 eines, cadascú triarà les que li interessin, que seran de fora i s'aniran incrustant, però cal un punt de trobada comú per totes les aules. Els entorns virtuals d'aprenentatge, que són llocs on hi haurà agrupacions per classe i matèria, on hi haurà interacció entre professors i alumnes, on hi haurà comanda de tasques, s'encomanaran tasques i es recolliran aquestes tasques, on hi haurà correccions, on hi haurà retroaccions de professors, on hi haurà les qualificacions de les activitats. Això, cada està unificat, preguntant a diferents centres veureu que bàsicament s'utilitzen dues eines, Classroom i Moodle. Anem a veure una miqueta què són aquestes dues eines, quins avantatges tenen. Aquí tenim Classroom. Uau! Dos S. Google Classroom. Perdó. Google Classroom és com una bicicleta elèctrica. Per què? És còmoda, ben muntada i, a més, quan fa pujada té energia i pedala sola. Per tant, és correcte. Però alerta. Evidentment és una eina que ens està oferint una empresa. Ara no faré aquí campanya de res, però la reflexió és útil. El que ha fet Google és ordenar una sèrie de programes que tenia, d'aplicacions, que veia que eren útils a la docència, com les presentacions de diapositives, com els documents de Google, com el fet de fer videoconferències en Meet. El que ha fet ha sigut agrupar-les en el que ha anomenat és una suite educativa. Suite, que és com el terme barroc del conjunt de danses. Se l'anomenen la suite educativa de Google. Però Google és una empresa que ens està donant unes eines molt potents, molt útils i de molta qualitat, doncs a canvi d'alguna cosa deu ser. Doncs Google viu de vendre dades. La seva feina és oferir-nos eines interessants que puguem utilitzar i així ells el que fan és utilitzar les dades que generem quan les utilitzem. No dades per millorar l'eina, sinó dades per fer un ús comercial, és una empresa. I això què vol dir? Que si utilitzem Google Classroom amb el nostre correu no corporatiu, el de l'XTEC, amb el nostre correu de Gmail i amb correus d'alumnes de Gmail,
estem cedint aquestes dades d'ús, perquè estem utilitzant una eina molt potent i a canvi cedim les dades d'ús. Per tant, d'allò se'n poden generar informes. No és a veure, qui voldrà entrar a veure un xaval de 12 anys quantes faltes ha fet un text? No, clar, evidentment, ningú farà això. Qui voldrà robar una foto de perfil d'una profe? No, evidentment, no estem parlant d'això. Estem parlant que estem cedint les dades d'ús i això vol dir que el senyor Google pot vendre informes de dades d'ús, on digui, per exemple, cada quan contestes correus, quan trigues a corregir activitats, quina és la nota mitjana dels teus alumnes, quines interaccions tens a les aules, aquest tipus de dades, i és la nostra feina. Per tant, és important que tinguem clar això. Per això, al Departament d'Ensenyament hi ha informació de molta qualitat, que hi ha persones que s'han dedicat a estudiar-ho i ens aconsellen utilitzar Google només amb G Suite, amb el nostre correu corporatiu i amb correus corporatius d'alumnes, o utilitzar Moodle. D'acord? És com tots tenim xarxes socials i veiem que hi ha anuncis destinats en funció del nostre perfil. Jo no sé per què tot el dia m'estan anunciant cremes. Pues bueno, i coses per pentinar-me millor, perquè dec anar molt despentinada. Però una cosa és l'oci i les xarxes socials que un mira en moments de... I una altra cosa és la feina i el que pot implicar això. Per tant, Classroom bé, és còmode, ja ve muntadeta i quan fa pujada pedala sola. Però s'ha de fer servir bé, s'ha de fer servir des d'un correu corporatiu, no des de correu general. Ni tan sols podem decidir assumir el risc. Jo com a persona podria dir, jo assumeixo, és igual, doncs que el senyor Google vengui informes de les meves dades d'ús, no m'importa que faci estadístiques de cada quan trigo a contestar un correu, però el que no puc fer és fer el mateix amb els alumnes. Són alumnes que d'aquí uns anys anen a treballar i potser una entrevista de feina els demanarà l'informe del Classroom. Quina nota traia respecte als companys? Quan entregaves tasques dins de termini? És aquest món on no volem anar. Per tant, si se'ns diu només es pot fer servir Classroom en correu corporatiu, és per això. Altres inconvenients, perdó, eh? L'eina és correcta. És una suite de programes, un conjunt de programes que es van vinculant entre ells i, a més, el bo que té és que ell sol ens crea les carpetes. Fixeu-vos que feu gravacions en Meet, rup, apareixen, ens crea una carpeta en el Drive que es dirà Meet. Obriu en un Google Classroom, engegueu tasques o feu utilitzar alguna eina i es van creant soles les carpetes. I ja està pensat, ja està pensat, ja està pensat l'arquitectura, el tipus de carpetes que hauràs de tenir, com aniran els arxius, quins permisos haurà de tenir un professor i un alumne, en les activitats que es fa. Per tant, ens estalvia, és una eina còmoda. L'inconvenient és que és la que és, no la podem adaptar bé així. Podem fer-ne ús, però tindrà certes limitacions. L'altra opció serà Moodle. Moodle és una eina que es va crear a partir del 2002. 2002, aviat farà 20 anys. I s'ha anat millorant. Ha anat millorant perquè les persones que l'han creat hi treballen i perquè, a més, és una eina de codi obert on els usuaris van fent aportacions i van pujant-les al sistema, diguem-ne. L'inconvenient que té és que d'entrada és una mica més farragós, perquè l'has de saber fer anar. Així com l'altre és molt còmode perquè ja ve endreçat, aquí l'has de saber fer anar. I d'entrada pot ser una mica més antipàtic, però l'avantatge és que podem adaptar-lo a les nostres necessitats. Si necessito anar per muntanya, li puc canviar les rodes. I si vull fer carretera, doncs també. Per tant, és una eina a la llarga més versàtil. Requereix certa pràctica, però a la llarga és més versàtil, amb moltes més opcions, adaptables a les necessitats de cada centre, perquè hi haurà centres amb molts tipus de necessitats. Per tant, l'altra eina serà Moodle. L'avantatge és que a mig termini es pot ajustar molt més a les nostres necessitats. L'inconvenient és que, d'entrada, pot ser una mica farragós. Dir-vos que la diferència entre Google i Moodle, si Google ven dades, per tant, aquí hi ha el problema del tema de la privacitat i el tema de que s'ha d'utilitzar des d'un correu corporatiu, perquè el correu corporatiu fa això, paga la llicència per poder utilitzar allò sense que em facin ús de les dades. La diferència és que Moodle, vale, doncs Moodle de què viu? Bueno, doncs Moodle viu de llogar servidors. Moodle és una eina que per la potència que té i per la capacitat que ocupa
difícilment algú podrà tenir un ordinador en el centre que faci de servidor. Fa molts anys, suposo que recordareu, coordinadors d'informàtica parlaven del servidor, el servidor del Moodle, el servidor del Moodle, perquè cada centre se'l gestionava, se'l descarregava, el paquet del programa se'l gestionava, però ha anat creixent. La base de dades amb activitats i amb informació de la gent que està interactuant-hi ha anat creixent fins al punt de que no podem tenir un servidor al centre. El Departament d'Ensenyament ens ofereix un servidor, que és l'educació digital que veiem al del navegador quan ens connectem al Moodle. I el que fa Moodle és gestionar aquests servidors. Viu de gestionar aquests servidors. Per tant, aquí no hi ha ús de dades. No hi ha comerç amb les dades que generem nosaltres. Dit això, el primer que hem de fer és fer home. Pensem que probablement la tria de l'entorn virtual d'aprenentatge, del Moodle o del Classroom, no dependrà de nosaltres en tant que docents, en tant que professors d'aula. Dependrà de l'equip directiu. Per tant, en el centre on estiguem haurem pres una opció, que serà correcta. Totes les opcions són correctes. Si som un centre que utilitza correus corporatius i està amb el G Suite, doncs perfecte. Si som un centre que utilitza Moodle, perfecte també. El que hem de veure una miqueta és què fem en aquells entorns i què no fem en aquells entorns. I no hiperventilar. D'entrada, en un curs, en un grup de Moodle o Google Suite o en el que sigui, el que no podem pretendre és simultàniament amb estar fent classes, que és la nostra feina, estar a l'aula o connectats per Meet, però estar tenint alumnes, estar tenint persones, no podem pretendre simultàniament amb això crear materials i tasques com si fóssim un editorial i tinguéssim un corrector de continguts, un corrector d'ortografia i un dissenyador gràfic. És inhumà, no és sostenible, no podem. Per tant, no ens ho hem de plantejar, això. No és això el que hem de fer. El que hem de fer és crear un espai on a poc anirem introduint materials i al cap d'uns anys tindrem una aula estupenda, que sempre hi haurà coses a canviar-hi, perquè sempre voldrem millorar-la. Però anirem creant els continguts sense hiperventilar. Què hem de pensar amb aquests continguts? Que alguns poden ser propis. Gravacions d'explicacions de la classe del Meet, gravacions d'algun exercici que un explica, poden ser d'altres. Tutorials que trobem a internet, el que s'ha de vigilar és no abusar. Tutorials que trobem, vídeos interessants per fer-ne un debat. El que no poden ser és material d'editorials, perquè les editorials són empreses privades que tenen material que no podem ficar en el nostre Moodle. De fet, si no ho hem comentat fins ara, però en algunes matèries s'utilitzen llibres digitals. Per tant, els alumnes ja tenen la seva eina on entrar, interactuar i fer les activitats, el seu entorn virtual d'aprenentatge d'aquella matèria. El que passa és que serà d'aquella matèria. Necessitaran un punt de trobada de centre. Per tant, és normal que en paral·lel hi hagi el Classroom o el Moodle de centre d'aquella matèria. El cas és que s'ha d'anar a poc i sense atabalants. I d'entrada tindrem un entorn per sobreviure i anirem millorant-lo. I és així. I probablement molts dels que escoltareu ja teniu aquestes eines i ja esteu en un nivell mitjà, alt mitjà, en totes les formes i colors. No passa res. L'important és que haurà d'anar en paral·lel. Inevitablement haurà d'anar en paral·lel. Perquè quins avantatges té que jo tingui la classe muntada? En el nostre cas fem servir Moodle. Parlaré d'exemples de Moodle. Quins avantatges té que jo tingui la classe muntada allà amb els temes i les presentacions que passen els alumnes i els anunciats de les activitats que anirem fent i a mesura que abans el curs vaig obrint? Primer, que el primer cop em suposa molta feina, però ja tinc un històric del que va passant a l'aula, ja tinc el meu paral·lel. Després, que encara que estiguem fent aula presencial, si jo, quan començo la classe, entro el Moodle, obro una secció, els ensenyo la presentació, ells la tenen allà per recuperar la casa, per mirar, per prendre nota, per fer esquemes, l'anunciat de l'activitat també està allà. Aquest entorn d'aula virtual, que m'he d'igual, aquest entorn del Moodle i la fem servir a l'aula presencial, ja està com integrat, és que ja no és dolorós. És que si un dia som a casa, l'única diferència és que en lloc de veure'm amb mascareta em podrem veure així, perquè em veuran pel Meet, però el nostre punt de trobada ja és el Moodle. Ja és aquell curs on saben que anirem allà i a veure quina secció nova toca avui i anirem trobant les activitats. No ha de ser tant canvi. Poc a poc, per tant. Aleshores, què passa amb els models d'aula? El problema dels models d'aula és que
Si tenim un model d'aula estanc amb un professor amb N alumnes tancats explicant una lliçó, que això no vol dir que no hi hagi d'haver sessions estil magistral on s'expliqui, és necessari. Però és estrany que si els alumnes estan 6 hores fent classe, les 6 hores estiguin escoltant 6 conferències. És estrany i si ens ho mirem amb calma no pot tenir massa lògica. Per tant, bueno, el cas és que si el nostre model d'aula és un model estanc, sovint, quan hi ha la necessitat de passar a un entorn virtual, passarem a un entorn estanc. Això pot ser presencial, això pot ser virtual. Aquí tenim un PowerPoint i una tasca a enviar. La tasca a enviar equivaldrà al casiller del professor. Aquí tenim un PowerPoint amb una persona que parla i una tasca a enviar. Si ara, en aquesta explicació, teniu aquí el meu cap parlant i teniu una presentació que us estic ensenyant i d'aquí en surt una tasca que vosaltres m'envieu al meu casiller virtual, que serà la tasca de Moodle, això és una relació estanca. La tasca me l'envieu només a mi i jo només la veig i us contesto a vosaltres. Aquí no hi ha companys de classe, aquí no hi ha grup, aquí no hi ha aula. Per tant, podem fer-ho presencial o podem fer-ho virtual, però el que hem de pensar és si la nostra aula és estanca i unidireccional o hi ha participació. I entren diferents elements i els alumnes fan soroll, perquè són humans i 25 humans en una aula han de fer soroll i han de parlar. Soroll no ha de distorsionar l'aula, sinó que han de participar i han de poder parlar. De la mateixa manera, si un pas més, si m'estic gravant la classe i estic parlant i d'això en surt una tasca a posar al casiller o una tasca a entregar via Classroom o via... No dic que no sigui necessari fer això, de tant en tant ho farem, però no pot ser que només fem això. No pot ser que els alumnes estiguin 6 hores davant de la pantalla mirant una persona i després enviïn 6 tasques de les 6 classes que han tingut, a 6 professors diferents i la cosa sigui tan unidireccional i no hi hagi interacció i no sàpiguen com ho fan els companys, com ho resolen i no puguin comparar amb com ho han resolt ells i com han resolt els altres. No pot ser que fent-ho virtualment, això seria presencial, i això seria virtual, sigui encara menys ric. Sigui més tecnològic, però menys ric, perquè en una aula presencial, per més que la classe sigui magistral i els alumnes siguin alumnes que els imaginem així, només tenen ulls, orelles i un llapis per prendre nota, no tenen boca, ni peus, ni mans. Ho sento, perdoneu que ridiculitzi, però no pot ser que tinguem alumnes adolescents 6 hores pensant-nos que són això. Però és que si són a l'aula, almenys es miren entre ells i veuen com prenen apunts i s'ensenyen els apunts, però si són a classe, uf, són molt digitals, perquè mira, fem vídeo i ens gravem, però encara és més solitari. I el que hem de fer és humanitzar-ho. El que hem de fer és humanitzar-ho, que és una de les coses que ens hem adonat molts aquest any que ho dèiem. Jo, pobra canalla, són alumnes nous al centre i no m'han vist la cara. Em veuen cada setmana X hores i no m'han vist la cara. Ens l'hem vist per fi quan hem estat confinats. És trist, però és així. Per fi ens hem vist quan hem estat confinats. Per tant, aquestes eines no han d'humanitzar la situació, però no s'han d'utilitzar deshumanitzades. No sé si m'estic explicant prou bé. Avancem. Per tant, el que hem de buscar d'aquí el que hem d'extreure és que la nostra reflexió ha de ser en quin és el nostre potencial com a persones humanes, docents. Quin és el nostre valor? Què ens demanden els alumnes? Què requereixen de nosaltres? Que siguem bons comunicadors. Bons comunicadors. I això funciona tant per l'aula presencial com pels vídeos que fem des de casa, com pels mits i les videoconferències, com quan escrivim i els demanem enunciats. Que siguem bons comunicadors. Que dominem la matèria. Els alumnes exigeixen un domini de la matèria. No volen lliçons magistrals 6 hores seguides, dormint-se sense poder interactuar, perquè com nosaltres, sovint pensem en moviment. Pensem escrivint, pensem dibuixant, pensem en moviment. Per tant, ells també pensen en moviment i no poden estar 6 hores quiets rebent perquè és inhumà. Però demanden de nosaltres que siguem bons comunicadors i que dominem la matèria. I en això
és independent que dominem, que siguem youtubers, instagramers, tiktokers. Ja ens coneixen. Valoren l'ésser humà que està allà davant. No necessiten que siguem tiktokers. Podem ser-ho si volem, però no ho necessiten. El que sí que cal és capacitat de comunicació, domini de la matèria, empatia, flexibilitat, capacitat d'entendre si estan sobresaturats, estan estressats, i ser capaç de potser canviar una dinàmica perquè està prevista, però aquell dia veus que no, perquè el que faràs a l'aula depèn del que ha passat les tres hores anteriors o del que passarà les 2 hores de després. Per tant, ens hem d'entendre que som una peça d'aquell ecosistema i no podem entrar i tirar milles sense preveure que allí han passat coses les hores anteriors. Per tant, flexibilitat i empatia. I proporcionalitat. Hi ha moltes altres virtuts, però proporcionalitat. Aquest és important. Aquest és important. És un dels riscs que ens dona la docència híbrida o telemàtica. Que perdem la proporció. Perquè en un horari lectiu tenim les hores que tenim adjudicades. I podem no estar-hi d'acord, aquí no escric res, seria el valor de la tasca docent. Aquí podem no estar d'acord en la importància de la nostra matèria en el currículum i en les hores lectives que se li reconeix, però són les que són. No podem interrompre la classe del profe de química i dir dibuix, dibuix. No podem citar-los a l'hora del pati i dir dibuix, dibuix. No podem venir per la tarda. Però quan ho fem telemàtic podem perdre la proporció i podem encarregar les feines que impliquin més hores de les que la nostra matèria disposaria. I hi ha certa flexibilitat, però no podem deformar-ho tot tant com perquè els alumnes estiguin saturadíssims. Si considerem que la nostra matèria no té les hores que hauria de tenir, i jo soc de dibuix, vull dir que entenc perfectament això. No és a l'aula on no és amb els alumnes amb qui m'he de discutir, o sigui, no és aquí he de sobrecarregar. Potser és un altre lloc on he de queixar-me i intentar demostrar que és necessari que hi hagi més hores de dibuix, però a l'aula no. Si la meva professora a primer d'ESO tinc, doncs mira, el pes de 2 hores setmanals, doncs els he de donar feina per 2 hores setmanals, presencial i telemàtica. No pot ser que la telemàtica impliqui, aquí ja, bueno, em desfogo i disfruto i els hi dono tot el que jo crec que hauria de ser, però és que aquella canalla estan fent la meva matèria entre un munt més. Per tant, pensem en la proporció. Que no vol dir que estiguem d'acord en el pes del nostre àmbit de docència, l'aula, ni les hores de dir... Això és obvi, però pensem en l'alumne. Si l'alumne és receptor d'una matèria que seria de 2, 3, 4 hores setmanals, presencial, evidentment hi ha una mica de feina i deures i tot l'altre, però si estem fent aquella matèria en modalitat telemàtica, perquè quan són a casa, ho han de fer en híbrid, o tinc 50 i 50, el que no pot ser és que la feina que els hi posi impliqui més que les hores lectives que hauria implicat. No pot ser que jo els faci mirar 3 documentals de 2 hores, fer-me un vídeo no sé què explicant no sé quantos. Ens hem de moderar una miqueta. Per tant, ens hem de serenar i ens hem de tocar de peus a terra i pensar en la canalla. D'aquí vindria els modes docents que podem veure. Una miqueta s'han anat comentant. Els modes docents podria ser... La majoria estem en mode survival. Estem intentant, d'entrada, s'havia de fer classe, teníem alumnes confinats, ens hem trobat tots, els centres que estan fent el pla pilot d'educació híbrida sense grups confinats, es va muntar aquesta organització de un dia a classe, un dia a casa, tots, o mig grup i mig grup es van alternant. Per tant, s'ha buscat la manera d'atendre'ls. S'ha buscat la manera d'atendre'ls. I s'ha vist, quan han arribat els ordinadors, seure l'ordinador com si fos un alumne més i que enfoqui la pantalla, i quan no hi eren, s'ha vist utilitzar els mòbils de professorat mirant on els col·locaven perquè es veiés la pantalla. S'ha vist pujar i baixar persianes per vigilar els reflexes. S'ha vist resoldre problemes de so els que són a casa que no ho sentien bé. S'ha vist fer de tot i té molt mèrit. Però hem de reconèixer o ens hem d'alertar o hem de
tenir present que aquest mode ha d'anar evolucionant a mode creatiu i hem d'anar millorant les eines, perquè si hi ha hagut problemes d'àudio s'hauran d'anar buscant solucions. I si els alumnes des de casa veuen la pantalla però pitxí-pitxí perquè segons quines matèries doncs no la veuen bé perquè dibuix tècnic és difícil i química quan formulen patint no és difícil i vaig dient matèries a l'atzar, doncs s'haurà de millorar aquell sistema, s'ha de buscar millors eines. I a més, si la modalitat no asíncrona, la modalitat de professor que decideix que ell no ha de fer la classe i retransmetre-la, sinó que ell posarà tasques pels que són a casa, si la modalitat de soc a classe fent classe amb la meitat i els altres els hi poso feina, o soc a classe fent classe tots i els de casa els hi poso feina, si posa feina és això, els alumnes es decepcionen, i amb raó, perquè és una expressió d'ells, ens llencen feina, fio, feina. I aquesta feina després anirà a parar a un no sé on, que d'allí en sortirà una nota i s'ha d'enriquir tot aquest sistema. D'entrada, tot és correcte, el que s'ha fet és admirable, però aquest sistema s'ha d'enriquir, s'ha de trobar maneres de que aquesta pissarra la vegi bé tothom, i una de les maneres és aquesta eina que estic fent servir, que es pot buscar opcions molt econòmiques i software lliure, si us plau, no cal gastar grans, no cal, software lliure. Aquest programa que estic fent servir ara aquí per dibuixar és software lliure. I el que s'ha de preveure és quina dificultat tenen els alumnes i no parar fins a resoldre, no parar. No resignar-nos, això, bueno, passem aquest any i ja farem com podrem, no. Això, d'aquí han de quedar coses, d'això, de tot el que estem passant han de quedar coses, perquè és que hi ha coses que són bones, com per exemple que puguem atendre'ls en grups petits. Jo no sóc ningú i no sé què passarà a partir d'ara, quines intencions té ensenyament, però considero que de tot aquest esforç que la situació ens ha obligat a fer, han de quedar coses bones. Com per exemple la gestió del temps. La gestió del temps. I aquí ve una reflexió, els temps i les tasques docents. Ve una reflexió sobretot inspirada en el curs passat, amb els inicis del confinament. Professorat enviant missatges, això encara passa ara, companys, tots tenim companys que fins a les 12 de la nit contestant correus d'alumnes, fins a les 12 de la nit corregint, fins a les... dissabte enviant correus resolent dubtes, però per què? Per què enviem dubtes? Per què contestem un dissabte? Perquè no som al centre. Si quan som al centre, som al centre, i en horari de connectants som al Moodle i som al Meet, ens hem d'educar tots, els alumnes i nosaltres, ens hem d'educar en els temps. I si un alumne em fa una consulta un dissabte a la nit, jo puc contestar-la al moment perquè no vull que marxi del cap i perquè sóc una pringada, però no li enviaré, que no ho sàpiga ningú. Sí, no li enviaré. Programo que el missatge s'enviï el dilluns a les 8 del matí. I el dilluns a les 8 del matí, ping, s'arriba. Vale? Per tant, s'han de programar els missatges. Programar. I si un cap de setmana estem corregint el Moodle, perquè ho fem tots, o fem materials, hem d'intentar no donar senyals d'activitat als alumnes a tota hora, perquè és una falta de respecte per nosaltres mateixos. És com una cosa de... És una qüestió de... Ja no em surt la paraula, però és una qüestió de dignificar la nostra feina i de que ells entenguin com funciona una miqueta com ha d'anar. No pot ser que qualsevol hora. Pot haver una emergència a qualsevol hora, i la gràcia dels que estiguem en contacte amb correu o amb grups de hangout o amb el que sigui, és que si hi ha una emergència ens podem posar en contacte i saben que som allà. Però també hi ha d'haver cert pudor en estar enviant missatges a hores intempestives, perquè no és bo per ells ni per nosaltres. Aleshores, intentem programar missatges, intentem gestionar el nostre temps, intentem optimitzar les nostres interaccions. Si jo estic corregint activitats que m'han enviat al Moodle i
tinc una tasca simple, parlo de la tasca simple, i a la tasca simple li poso una nota, un 6, i l'alumne rep un 6, aquí no en té res. Evidentment, això és pobre i no en té res. Per tant, hi he de fer una retroacció. Retroacció més qualificació. Aquesta retroacció, d'entrada, serà per escrit. Hola Maria, molt bé, llàstima que, amb un vocabulari més ric o més precís, t'expressaries millor i vigila l'ordre de les idees perquè és una mica dispers. Tot això que estic escrivint, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, és molt més lent que dit a l'aula. Per tant, quan es comença a treballar a distància, un se n'adona que és molt més lent per escrit. Hem de buscar alternatives. Retroaccions en so. Hi ha complements del navegador que permeten això. I rúbriques. Les rúbriques. Perquè a tots els centres ja tenim persones que utilitzen moltes rúbriques i encara hi ha persones que poden ser reàcies a les rúbriques. Però tu pots ser reàcia a una rúbrica mal feta. Però si està ben feta, si l'has fet tu, és una molt bona eina. Perquè no ens enganyem. Si rebem 40 redaccions i estem... Quantes vegades escriurem coses relatives a l'extensió? Quantes vegades escriurem coses relatives a si el text que ens envien s'adequa al que demanava l'enunciat? Quantes vegades escriurem temes d'ortografia? En el fons, tots els textos que escriuríem i totes les hores es poden agrupar en una sèrie de categories que allò és la rúbrica. Per tant, una rúbrica ben dissenyada ens estalvia molta feina perquè està donant la retroacció als alumnes que si no l'hem d'escriure i no acabaríem mai. Per tant, molt bones eines, ben fetes, com sempre, ben fetes. I valorar també les retroaccions en so. Es poden fer comentaris gravats en àudio. Per tant, s'ha de valorar una miqueta el temps. I una altra cosa són els materials didàctics. Ara avançaré, no em vull extendre massa. Materials didàctics. Quantes vegades de la meva vida, perdoneu, em poso d'exemple, quantes hores de la meva vida docent, professional, estic d'esquenes dibuixant el desenvolupament d'un tetraedre? D'esquenes, sense mirar-los. És insuportable. O sigui, un desenvolupament d'un tetraedre, d'un con truncat. Ala, jo d'esquenes allà dibuixant a la pissarra. Quin sentit té? A vegades es diu, prepara't la classe, prepara't els dibuixos i ja la tens. No, és que això és més feina, jo ho faig a la pissarra. Sí, clar, ho fas a la pissarra, però és que ho fas N vegades a la pissarra. Si t'ho prepares amb calma, t'ho fas bé una vegada i a l'aula estàs mirant-los a la cara, mirant si t'entenen i explicant els passos i fent gargots, aquí, fent gargots, però ja tens la pissarra preparada. Això es va començar a fer moltíssim quan van arribar les pissarres digitals a les aules. En molts centres van utilitzar, veient aquest potencial, jo faig una classe, però és que aquesta classe me l'estic gravant, me l'estic guardant. El que estic escrivint a la pissarra m'ho estic guardant. Després ho endreço, passo un net, reflexiono, ja està. Per cada any aniré millorant aquella pissarra, però la pissarra ja la tinc, no m'he de girar a ficar l'esquema, no m'he de girar a ficar un exemple de Ruffini, ja el tinc, estic per ells, estic guanyant temps. En el global estic guanyant temps. I en molts casos això encara no hi ha aquest canvi. Hi ha aquesta tradició, s'ha de sortir de la zona de confort, però és que estem guanyant temps i qualitat. Una altra cosa. Alerta, home, són adolescents. Alerta, si estem parlant de secundària i batxillerat, adolescents i joves. No podem enviar els 1.000 notificacions de missatges contínuament. Quin és el promig de notificacions que rep un adolescent o un jove? No ho sé, centenars, no ho he mirat l'estadística. No podem entrar en aquest joc de pling, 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 pling. Hem de ser molt curosos amb els missatges que enviem. I hem de ser molt curosos amb l'hora en què els enviem. Per això s'ha de programar missatges, per això s'ha d'establir quins canals són per segons quins tipus de comunicacions. No pot ser tot pel correu, no pot ser tot per la missatgeria interna del Moodle, qualsevol tipus de missatge. Hi ha diferents tipus de missatges, hi ha diferents canals i els hem d'ensenyar a fer-los servir a ells. Per tant, els hem d'aprendre a fer servir nosaltres. I hi ha un control de les notificacions. Hi ha unes estratègies per decidir quines notificacions rebré, quines no, quan les rebré, i tot això també s'ha de revisar. És que, si no se'n recorden, és que s'ha d'aprendre, és que se n'ha d'aprendre, ells n'han d'aprendre. Si nosaltres ens hem de formar, doncs els alumnes també. I és normal
de la mateixa manera que treballant per projectes també passava. Si un alumnat que està 6 hores al dia, 6 hores al dia, fent classes, caricaturitzo, fent classes magistrals, prenent apunts, són d'aquells que no tenen boca, vale? I això ho sentim tots, els passadissos, No, han de prendre apunts perquè si no parlen. Que parlin, no? Si parlen de la matèria. Si parlen d'una altra cosa, no, però si parlen de la matèria, que parlin. Tant se val. Si tenim un alumnat que 5 dies a la setmana, 5 o 6 hores, està fent activitat de copiar apuntes i no hablo, i arriba un professor allà preparant un projecte estupendíssim i demanant que interactuïn i que moguin taules, ara no per la Covid, però ja passava, ja passarà. També és una cosa estranya. També ells es troben desubicats. També els costa, n'han d'aprendre. Perquè la seva zona de confort és estar a classe així, ben així, perquè és que és el que hem fet fins al moment, el que s'ha requerit fins al moment. Per tant, tot requereix d'un aprenentatge. De la mateixa manera, quan passem a fer sessions per Meet o interacció a través d'un Moodle, ells també n'han d'aprendre. Llavors, no podem enfadar-nos perquè no sàpiguen fer servir allò. O sigui, necessitem aprendre nosaltres. Doncs a ells també se'ls ha d'ensenyar i se'ls ha de dir gràcies, però aquesta intervenció, com que és una consulta, l'hauries de fer al fòrum de l'aula. I així els companys veuran la resposta. I s'ha de ser polit, però se'ls ha d'anar ensenyant on va què. I ja estem acabant. Una reflexió seria l'opció EduPunk. EduPunk és un terme que es va utilitzar des del 2008. Existeix un manifest de l'EduPunk que és molt divertit i és una filosofia docent que reivindica que siguem una mica... reivindica que ens fem nosaltres el material, que nosaltres som el que hem de decidir on seria el 2008, o material d'aula, que no passa res si aquest material no és professional, no som una editorial, no som una productora d'imatges en 3D i gratat, no, però no cal que ho siguem, perquè el nostre valor és un altre. El nostre valor és que som aquell humà que els ha d'explicar mateix. I això és el que hem de potenciar. I els alumnes no perdonen que no dominem la matèria, i no perdonen que no siguem proporcionals, i no perdonen que no comuniquem bé, però sí que perdonen que ens fem un lío amb el Meet, i sí que perdonen que tinguem una tasca al Moodle i ens haguem confós amb el calendari i ens hagin de dir, profe, l'has tancat, ai, perdó, l'obro. Això sí que ho perdonen. Per tant, hem de perdre por a fer materials amb els mitjans que tinguem, perquè és el nostre valor. I després és molt interessant perquè el manifest de l'EduPunk del 2008 té perles com no sigui vostè una tele. No sigui una estela tele, fiquem-nos-ho aquí al cap. Que no ens pensem que fer hibridació sigui sóc a l'aula i sóc aquell profe que parla i sóc a casa i sóc aquell profe que està a la tele. Hem d'intentar que no ens passi això. Algun dia hi serem. Jo ara sóc a la tele, us estic explicant coses i no puc escoltar-vos. Però si això fos una aula, jo us demanaria que obriu els micros. No, però s'han de tancar. Bueno, sí, s'han de tancar perquè si són 40 persones amb el micro obert, se sent el gos, la rentadora, però quan vulgueu parlar, obriu el micro i parleu, si us plau. Obriu el micro i parleu. I l'eina d'aixecar la mà, bueno, perquè si veus que hi ha moltes intervencions i no trobes el moment, aixeques la mà. Aquesta cultura és la que hem d'anar passant als alumnes. I l'hem experimentat nosaltres. Com que l'hem experimentat, és normal que hi hagi, que anem a contrapeu. Però s'hi ha de poder anar. Per tant, té perles com, no, si ho està a la tele, no, ens tornem televisions. I té perles com, 2008, té perles com, ja n'hi ha prou de la frontera entre presencial i telemàtic. Ja n'hi ha prou de presencial és una cosa, telemàtica és una altra. No, si aconseguim que l'eina estigui integrada en l'eina del dia a dia, trobar-nos a l'aula o trobar-nos a casa no ha de ser dolorós. Tots ho sabem, aquest any ens passava, tots comentàvem l'anècdota. Ostres, pobra canalla, aquesta setmana que estan confinats per fi m'han vist la cara. I per fi els he vist amb ells. I ara els identifico millor perquè, clar, no els vèiem. Evidentment no és desitjable. No és desitjable que estiguem sempre a casa i no és desitjable que els alumnes en aquesta edat estiguin a casa. Perquè els alumnes al centre venen a socialitzar i venen a relacionar-se, no només a aprendre coses. Perquè és tan important els continguts de la nostra matèria que passaran els anys i ja veurem com el fet de que estan trobant centre iguals, buscant amistats i és imprescindible que s'hi vagi al centre. El que potser és revisable és com s'hi va, quantes hores s'hi va i si no podem trobar alguna manera
de que aquest anar al centre pugui modificar-se, aprofitant tots els recursos que ens ha obligat a mobilitzar la situació actual. I per resumir, i amb això acabaré, per exemple, comentaris dels alumnes aquest any. Dels alumnes, no estic parlant d'un estudi estadístic, no estic parlant dels molts formularis que se'ls està demanant que omplin per si estan estressats o no, estic parlant de comentaris d'aula. Comentaris d'aula, que ens els podem imaginar tots, que tots són comuns. Què passa amb un alumne que li costa fer una mica el seguiment, perquè potser el curs passat no va consolidar el que havia d'haver consolidat, o perquè li costa fer una mica el seguiment, o perquè és menys disciplinat. Què li passa quan és a casa? I ens diuen, em va millor que m'obligueu a posar la càmera, perquè si no em distrec. I així, vale, doncs bueno, ells mateixos van reconeixent coses. Què passa amb els alumnes treballadors, bons, que volen fer seguiment, que tenen bons hàbits d'estudi, que no els és un canvi tan radical passar d'un lloc a l'altre, i aquests es diuen, és que a classe perdem molt el temps, profe. Tela, eh? És que a classe perdem molt el temps. I a casa aprofito i vaig fent els meus apunts, els meus esquemes, i entre una connexió i l'altra connexió resolc les coses i aprofito millor el temps. Tela marinera. A l'aula espera el temps perquè hi ha moments d'espera, hi ha moments de que s'explica a un company una cosa, hi ha moments d'intercanvi de classes, i aquest perdre de temps és sa, però no és imprescindible que es doni en les proporcions que es dona ara. Potser podem aprofitar que quan són a l'aula s'està fent una interacció amb humans, que enriqueix i que es fan uns continguts, però que quan s'està a casa es treballa d'una altra manera, i hem d'acceptar que hi hagi alumnes que aprofitin millor el temps, és que t'ho diuen així. Aleshores, no es tracta de dir què és el millor, sinó de donar-nos que tots els models tenen coses bones i tenen riscos, i el que hem de fer és aprofitar el potencial de tots els models educatius i intentar enriquir-los sense hiperventilar, sense pensar que el que hem de fer és utilitzar 1.000 eines, però renunciant a no es pot, com que no es pot, no, això no es pot ensenyar. Com que no es pot ensenyar? Però si ja fa 20 anys que s'està ensenyant, i això ja no és discutible. El que passa és que has de trobar a tu com et va bé ensenyar-ho a ells, que són allà. Però hi ha eines, hi ha maneres, i el que no podem és parar quiets. I dit això, moltes gràcies. I el meu correu, mmorill6@xtec.cat, i fins aviat.